Els sindicats escalfen motors per la vaga general de dia 29 i aprofiten qualsevol oportunitat per fer-se sentir. Avui ho han fet davant dels responsables de treball de les diferents comunitats autònomes. Critiquen que no s'ha arribat a un acord en serveis mínims al Consell de Mallorca i amb el transport escolar. Una setantena de delegats han rebut amb xiulets i crits als responsables de treball d'àmbit autonòmic i estatal que han assistit a una reunió tècnica al CaixaForum de Palma. Poc després, les protestes s'han traslladat a les portes del Consolat de Mar per denunciar les retallades fetes des de Madrid per reduir el dèficit i l'incompliment dels acords assolits amb el govern balear. Mentrestant, els sindicats temen que dilluns i dimarts es converteixin en maratonianes jornades per concretar serveis mínims. No han aconseguit arribar a un acord amb el Consell de Mallorca perquè consideren que la proposta de la institució és abusiva i insultant. A Cort, les negociacions estan trencades perquè l'Ajuntament demana que hi hagi dues oficines de registre obertes i els sindicats només n'accepten una. Feim, no?, esforços per arribar a acord, ja ho han demostrat, amb altres administracions, i per tant, si no hi ha acord de serveis mínims en altres llocs, jo crec que no se mos pot, no?, culpabilitzar, perquè de fet han mostrat ser flexibles en altres llocs amb els serveis mínims. A l'Estel li preocupa que tampoc no hi hagi serveis mínims en el tema de transport escolar i escoletes de 0 a 3 anys. Són de vital importància que la gent sàpiga si està en condicions de dur els seus nins i nines a aquestes escoletes, i a hores d'ara aquests ajuntaments encara no s'han pronunciat en res. Diferents entitats cíviques i ONG s'han reunit avui amb els sindicats per donar suport a la vaga general del dia 29.